El risc de rebrot continua pujant a Terrassa i aquest divendres ja arriba als 1.363 punts, gairebé 100 més que dilluns, però lleugerament per sota de la mitjana catalana. La cinquena onada de la Covid-19 continua expandint-se i tensionant la situació del sistema sanitari. El nombre de persones ingressades a la ciutat s'ha més que doblat des de dilluns i ja arriba a 95. A l'Hospital de Terrassa hi ha 51 pacients a planta i 6 a la UCI. A Mútua hi ha 32 persones hospitalitzades a planta, 3 a cures intensives i 3 a semicrítics. En els últims 5 dies s'han comptabilitzat 862 nous contagis a la ciutat i aquest 16 de juliol són 22.780 els positius confirmats a Terrassa des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa al nombre de persones mortes a causa de la Covid-19, és de 539 des del passat 9 de juliol. Pel que fa al calendari de vacunacions, a Terrassa 133.089 persones ja tenen la primera dosi i 99.199 la segona. Tot plegat el dia que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha donat llum verda al toc de queda a partir d'aquesta propera mitjanit a les poblacions més castigades per la incidència del virus. El confinament nocturn serà des de la 1 de la nit i fins a les 6 de la matinada durant la propera setmana i prorrogable en funció de l'evolució del coronavirus a Catalunya.